Els llums del vespre encenen qui és de felicitat, rere les portes del palau solitari. Com fum, com l'euro, com el vent de les altes silencioses planures. Vello, abraço, rondo. Em cridaven a unir-me amb rebels que obeeixen disciplines de pluja. Abans en somnis el caminant, ressona com un cor, des del silenci, el pas del caminant. No em preguntis per què, però l'estimo, d'acord la meva llengua. No preguntis en va, sols puc respondre, l'estimo perquè sí, perquè és la meva. L'estimo perquè sí, perquè eixa parla, és la parla mateixa, que el son d'una non-non la més hermosa, bres amorosament me som primer. L'estimo de tot cor per catalana. L'estimo perquè en ella la rondalla primera en contar l'àvia, un cap vespre d'estiu mentre el sol queda. L'estimo de tot cor perquè hem d'excloure's l'esquisida ponzella de mos 20 anys, aquell sublim que estimo, va dictar-me l'amor en essa llengua. L'estimo de tot cor perquè la parlen els meus amics de sempre, els que ploren amb mi i els que amb mi riuen, els que em criden avant i avant empenya. L'estimo de tot cor perquè cigales, espigues i roselles, i els rossinyols i el mar i el cel i l'aire, sos grans secrets en català ens revelen. L'estimo de tot cor perquè no em trobo de més franc i més vell. I em preguntes per què? I això em preguntes? L'estimo perquè sí, perquè és la meva. Recordes quan ens duien aquelles mans les roses de Sant Jordi, la vella claror d'abril? Plovia a poc a poc. Nosaltres, en gran tedi, darrere la finestra, miràvem, potser malalts, la vida del carrer. Aleshores, ella venia sempre olorosa, venint-ne amb les flors i tancava fora lluny la sofrença del pobre drac. I deia molt suaument els nostres petits noms i em somreia. Escriuré versos blancs, on totes les paraules quedin suspeses a l'aire, on res no digui res. Per la pau dels pals, l'oblit on ja no sóc qui em perpetu, quan volia ser-ho tot. Ara, hem més vist aquest ocell que em mira i que no veig, d'aquest crepuscle lent, d'aquesta mort que m'espera. Penseu en mi com si fos un ombra, allò que va quedar escrit sobre l'aigua. Però sempre us he estimat, i això només em salva. Asseguda de cara als camps oberts, paladejo a poc el gos brillant del mort, mentre escolto el sospir de les fulles, que lentes cauen com jo, dissimulant la por. El cel és gris i les paraules se m'entropolliguen a les mans. A poc el silenci es torna dolç, com la llum tamisada que cau sobre les vinyes seques que miro des de casa. Quan la vida et deixa sol, no serveix de res remoure les aigües del passat. És dins i teu el camí de la solitud. Sents la remor de la pluja, la fredor de les gotes al clatell, a les espatlles, damunt els llavis. Allò que calles és teu, inesborrable. Entre dubtes i certeses, confesses el vent i el mar, tot allò que flora en el més íntim del teu ésser i que no goses explicar entre el plor i l'esperança. Quan al centre del món no ets ben bé tu, per més que en tinguis la il·lusió, si et desvetllaven enmig de la nit, no vulguis preguntar-te per què vius, distreu-te rosegant l'ungla del dit. Quan el centre del món queda tan lluny de tu que honestament comences a saber que no ets ningú, para't un moment i vent el primer nas un cop de puny.
problemes cada volta més esquius, et venen a torbar la dolça sort. Sols et faltava ja pel que tu dius, llogar que no ets del tot centre del món. Parent de Badalona o d'Istanbul, tant si ets actiu com si fas el gandul. En aquest nostre món, sense demà, és molt difícil de guanyar-te el pa. No et donaré ni el més petit consol, et volaran un dia qualsevol. Però, entretant, evita alguns trastorns, posant-te ben cordats els pantalons. L'ombra del vell xiprer cobreix la cantonada quan just el sol trenca el ponent. El vent rosat s'ha emportat la boirada. Olors de flors d'ovelles porta l'aire. A la nova primavera canta l'ocell. M'arriben del parc rigalles de mainada. El sortidor taral·leja silent. Xiula la font un obstinat pausada. S'han vestit els arbres d'una verdor ufana i dalt del branquilló hi fan abastada la làpia gent del blau firmament. El pas i el brugit de la gent que passa no deixa un espai ni un silenci breu. La tarda s'escapa per la part tovada. El dia s'ha escolat en un moment. Ningú s'ha parat a la cantonada per escoltar de la natura el musical més bé. Enceses llums, policromats la taula d'un barroc antic. Blanques congestes es ponen a les brases del cel rogent, esculpit d'imatges. Núvols esquinçats, ferits per la llança, sagnant allargassats i reforçats amb ràbia. Esblanyats en un moment, per una lèdia amb colors d'esperança. Lluïssor d'uns moments que la retina no abarca ni l'oïda reté la música que escampa. No és dia, no és nit, ni terra, ni cel. És el sol que es pon, a l'infinit. En una casa pagesa, que té un posat molt humil, m'habita l'avi, el pare, la mare i un fill. Mireu que l'avi, pobre home, que ja en té 95, tremola fora de mida. I és clar, sacseja des dits. A taula vianda passava, les tovalles embrutia. Quan el plat se les venia, queia al terra i es trencava. Ja n'hi ha prou, que això em disgusta. Un mal germà, el meu pare. Menjareu fora i, des d'ara, ho fareu en plat de fusta. A recés de la cabana, submís, per si de tristor, l'avi, amb el seu tremolor, menjava amb el cap de gana. De la feina, un jorn tornava, recelós, el pare ingrat, veia el fill atrafegat, un tronc de faig treballava. Digue'm, fill, què estàs fent amb el gest tan engrescat? Deurà ser que el compre ara, doncs t'observo avui diferent. Tot mirant-ho de gairell, papissot, el nen contesta. En Raconya i en Robalconya juguen a tenir ereccions. El Robalconya va a Bologna. L'altre és en Torre Turó. I si s'escanya o no s'esconya, es posaran veure, pot i esconya. Som la vaca, ruca i ronya que munyen aquest vapor. En aquest coll de munt de mones, qui no va empunyar el planfones, i molts van amb metralleta, sigui d'esquerra o de dreta. En aquest coi de món absurd és molt insegur el futur. Així com s'hi entra, se surt i sempre més a l'atur. En aquest coi món de turuta hi ha manaires, gent molt bruta, arrapada la batuta, que davant dels nostres nassos ens fan la llesca voraços. En aquest món materialista, uns aprofitats amb vista i esperit estraperlista es fan amos de la vista.
en aquest món que farà un pe, potser només tenen dret a viure com cap ben dret el gran tocats del bosc. Quin món de mones, amics, clar, polítics, castics, militars, jutges, grans rics, i mediàtics molt, amb molts pics, ens fan morir a pessics. Sort que en aquest món de mones, amb més bèsties que persones, mig món es riu de valent, de l'altre mig món, amén. Oh, que cansat estic de la meva covarda, vella, tan salvatge llarra. I com m'agradaria d'allunyar-me'n, no t'allunyar, on diuen que la gent és neta i noble, culta i rica i lliure, desvetllada i feliç. Aleshores, a la congregació, els germans dirien, desaprovant, com l'ocell que deixa el niu, així l'home se'n va al seu indret. Mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu àrid poble. Però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort. Quan la mirada supera les paraules, la vida fluye per una senda nova. La visió del llenguatge queda abierta a la llibertat de la vida. Pajarito que vienes volando, acércate por favor, no te asustes. Tu fragilidad es la mía. Els petons són més càlids i els cors bateguen amb més força que mai, com si volguessin sortir del pit per demostrar, o millor, simplement, mostrar el seu humor. El silenci sobresurt del soroll quan em disposo a entrar al restaurant Flor de Maig, l'únic restaurant no primaveral d'aquest carrer. Avui, solstici de primavera, farà un any que hi vaig entrar per primera vegada. A mesura que vaig pujar amb la rampa, la suau peça de Visc somiant del saxofonista Stanger em teletransporta a un moment ja viscut. Suaument, no tinc la mà l'ombra. Jo, bon dia d'en Francisco, el recepcionista, amb aquell to amable i sincer, tot i ser el seu bon dia en un 91. Entro i em trec l'abric. Agafo la cadira sense deixar cap rastre, cap soroll. M'assento i tanco els ulls. Sospiro i després respiro. Deixo viure els sentits. Entre petons i somriures em sedueix l'aroma torrat del cafè de la parella del meu davant. Les estovalles acaricien les meves mans, suaument. Aquí trobes aromes a cada racó. Els sabors s'exterioritzen fora de la boca, toquen tots els sentits. La música et marca el compàs, i tot en un ambient cordial i proper. Bon dia, senyora Mercedes, ja sap que hi posarem? Em vindria molt de gust aquell vi blanc tan fresc i cítric del Penedès que em va servir l'altre dia. Se n'en recorda, jove? Tenim dos vins blancs del Penedès. Recorda si era àcid i afruitat? En boca va ser intens i llaminer, però em van captivar les seves aromes de fruites blanques mediterrànies. Ja sap que m'apassionen les aromes. Així doncs, m'està parlant del Pla 2012. Per menjar amb aquest vi, li recomano un carpaccio de bacallà amb verdures confitades i vinagreta de mostassa. La veu d'aquell jove, segura i carinyosa, em va convidar a escollir aquell plat. Una excel·lent recomanació i millor elecció.